Com afecten l'atmosfera els gasos d'efecte hivernacle? Com esbrinem la funció d'un gen? Com podem millorar la traducció automàtica? O com podem combatre el càncer infantil? Són alguns dels enigmes que es plantegen els investigadors de diferents grups de treball del Parc Científic de Barcelona que participen en la Fira de Recerca en directe que celebra el CosmoCaixa i que busca apropar la recerca als ciutadans i, en especial, als joves estudiants preuniversitaris. Se sorprenen molt. Hi ha coses que els sorprenen, sobretot veure com podem jugar mesclant diferents espècies, els gens d'una espècie, insertar-los en una altra, i això realment pues, és com, uau, això es pot fer? Pues sí, sí que se pot. Transmissió de conocimientos, al fin y al cabo. Lo que nosotros queremos es enseñar nuestro trabajo para luego potenciar el que en un futuro las nuevas generaciones estén investigando. La fira permet al visitant veure en temps real què passa al voltant de l'estació submarina Opsea, mesurar gasos d'efecte hivernacle o fins i tot extreure el propi ADN. Aquí tenim el teu ADN. Estem encantats amb com estarà ara aquesta fira. El problema és que morirem d'èxit, no? Perquè realment veiem que hi ha una demanda, unes ganes de conèixer. Venen més de 1.500 nanos cada any, que ja tenim ocupada la llista d'espera mesos abans d'engegar, i l'edició, no, com que és molt intensiva, perquè tenim molts investigadors aquí explicant el que fan, no els pots tenir aquí molt de temps. I el que ens agradaria és tenir més espai, poder oferir més estants, perquè creiem realment que és una funció que cal complir i que no podem oblidar. Aquesta 13a edició de la Fira és només una de les més de 120 activitats del programa de divulgació científica Recerca en Societat, que organitza el Parc Científic de Barcelona.